Un únic científic va crear 3 invents que van causar la mort accidental de milions de persones, inclòs ell mateix. No només això, sinó que va fer minvar la intel·ligència mitjana de les persones arreu del món, van augmentar les taxes de criminalitat i van provocar 2 desastres ambientals als quals encara ara hem de fer front. L'any 1944, un jove químic, Clyde Patterson, va anar a treballar en el projecte Manhattan, construint les primeres armes nuclears. La seva tasca era concentrar urani-235, el combustible físsil per a les bombes, a partir de l'urani-238, més comú. Per fer-ho, calen màquines enormes, espectròmetres de masses, que separen els 2 tipus d'urani per a la seva lleugera diferència de massa. Després de la guerra, Patterson va tornar a la universitat per fer el doctorat. Va triar un projecte de recerca on podia aprofitar la seva experiència amb espectròmetres de masses, mesurar l'edat de la Terra. Les roques radioactives són rellotges. L'urani-238, per exemple, decau a tori i després a proctactini. I després de 12 desintegracions es converteix en plom 206, que és estable. La taxa de desintegracions és uniforme i es pot mesurar. Calen 4,5 milions d'anys perquè la meitat d'una mostra d'urani-238 decaigui en plom 206. El projecte de Patterson era determinar l'edat de la Terra mesurant la proporció d'urani a plom a les roques primordials. Però, per calibrar el seu instrument, primer va emprar cristalls de zircó, dels quals se sabia l'edat. El zircó és ideal per a aquest propòsit perquè, quan es forma, conté traces d'urani, però cap ni una de plom. Així que qualsevol plom que pugui haver dins d'un zircó ha de ser el producte d'una desintegració de l'urani. Es va mesurar el contingut de plom i un altre estudiant, George Tilton, va mesurar l'urani. Les mesures d'urani de Tilton estaven bé i coincidien amb les prediccions, però les mesures de plom de Patterson eren molt més altes del que havien previst. We take George's uranium and my lead. Not right, Patterson. There was lead there that didn't belong there. Llavors, d'on venia tot aquell plom de més? Aquest misteri s'apropià de la resta de la vida de Caleb Patterson i el portà als extrems literals de la Terra. El 1908, una dona travessava el pont de Belle Isle a Detroit, quan el seu cotxe es va parar. Un conductor es va aturar per ajudar-la. En aquell temps, els cotxes s'havien d'accionar a mà per arrencar. Es va agenollar i va girar la manovella i el motor va tornar a petar una mica bruscament. L'home no es va poder apartar. La manovella li va colpejar la cara i li va trencar la mandíbula. Va morir com a conseqüència de les ferides. Es deia Byron Carter i era el fundador d'una empresa de cotxes, així que tenia contactes en el món de l'automoció de Detroit. Entre els seus amics íntims hi havia el fundador de Cadillac, Henry Leland. Leland estava tan angoixat per la mort de l'amic que va decidir eliminar les manovelles dels vehicles. Leland va contractar Charles Kettering per crear un cotxe d'arrencada automàtica i cap al 1911 tenia un prototip en marxa. La manovella és difícil i perillosa, que se n'encarreguin els homes. Però un cotxe que arrenca sol, això és una altra cosa. El primer cotxe sense manovella del món va ser el Cadillac Model 30. Era molt més potent que els cotxes anteriors. Arribava als 72 km per hora i tenia 40 cavalls de potència, el doble que el Model T de Ford. El Model 30 era tot un èxit i va duplicar les vendes anuals de Cadillac, però tenia un problema. Feia un soroll eixordador. En els motors de combustió interna, un pistó comprimeix la barreja d'aire i combustible que després s'encén amb una espurna de la bugia. Els gasos calents en expansió empenyen el pistó cap avall. El problema amb el motor del Model 30 era que comprimia més que els models anteriors la barreja d'aire i combustible. De fet, sovint es produïen combustions espontànies sense l'espurna de la bugia. Per tant, en lloc d'explosions ordenades i sincronitzades, hi havia múltiples combustions a l'atzar que provocaven ones de pressió turbulentes a l'interior del cilindre. El so resultant va fer que el problema fos conegut com a picat de biela.
Els espetecs molestaven les oïdes, però també perjudicaven el rendiment i la potència del motor i disminuïen l'eficiència del combustible. Les sotragades feien malbé el pistó i les parets del cilindre i escurçaven la vida útil del motor. La bona notícia és que el picat de biela es corregeix si canvies de combustible. Diferents combustibles poden suportar diferents nivells de compressió abans de detonar. El N-heptà, per exemple, combustiona espontàniament amb poca compressió. L'isooctà, en canvi, pot suportar una relació de compressió molt major abans d'autoencendre's. Per tant, és molt menys probable que provoqui el tust. Per quantificar la compressió que pot suportar un combustible, els científics van crear l'índex d'octans i van establir que l'isooctà té un índex de 100 i el N-heptà 0. Ara bé, els combustibles reals no es componen només d'aquests dos ingredients. Són una mescla de diferents hidrocarburs, però l'octanatge indica quina mescla d'octà i heptà dona un rendiment equivalent. Per exemple, un combustible de 98 octans pot suportar la mateixa compressió que una mescla de 98% d'octà i 2% d'heptà. Ara prenc una mica de combustible de 98 octans i el poso en aquest pistó. Quan el comprimeixo no passa res. Que és exactament el que s'espera. Aquest combustible pot suportar una gran compressió. El gasoil té un octanatge de 20, així que actua com una mescla de 20% d'isooctà i 80% de N-heptà. Si hi poso una mica de gasoil, vegem què passa amb el mateix índex de compressió. Vet-ho aquí. Petita explosió. Es tracta d'un combustible de baix octanatge, just el que ha de fer el gasoil. El comprimeixes i s'encén. Però no va bé aquest tipus de combustible en un motor amb bugies. La raó per la qual els cotxes esportius necessiten combustible d'alt octanatge és per evitar picats en motors d'alt rendiment i alta compressió. Kettering volia trobar un additiu que augmentés l'octanatge del combustible normal i eliminés el picat als motors d'alta compressió. Així que va contractar un enginyer de 27 anys, Thomas Midgley Jr. Midgley va experimentar amb tot tipus de barreges, des de mantega fosa i càmfora fins a acetat d'etil i clorur d'alumini. Més tard escriuria que tot plegat, fum de sabatots. L'etanol era una excepció interessant, ja que detenia el tust, però en calia molt, quasi el 10% de la mescla de combustible, perquè fos eficaç, i aquesta quantitat d'etanol era cara i difícil de rendibilitzar. Midgley buscava un additiu que fos barat, fàcil de produir i eficaç fins i tot a baixes concentracions. Així que va seguir fent proves fins que va topar amb el tel·luri. Funcionava de meravella com a agent antidetonant, però feia una olor espantosa, que no marxava ni canviant de roba ni sota la dutxa. La seva dona, tipa d'aquella pudor, el va enviar a dormir al soterrani. Midgley va escriure: encara que l'estalvi de fuel sigui el doble, no crec que la humanitat suporti aquesta pudor. El 3 de desembre de 1921, després de 5 anys de treball, Midgley va trobar la solució perfecta, el tetraetilplom, que té un àtom de plom al centre. Aquest additiu era exactament el que buscava. Aturava els picats, no feia olor, era barat de produir i de fàcil accés. El millor de tot és que només calia una part en cada 1000 perquè fos eficaç. En una trucada a Kettering, Midgley li va dir: farem calés a cabassos amb això. Guanyarem $200 milions o potser fins i tot més, xifra que seria d'uns $3.000 milions d'ara. Pel seu descobriment, l'American Chemical Society li va donar el prestigiós premi Nichols i li van demanar que fes una sèrie de xerrades, però Midgley va refusar. Ell i Kettering van patentar el procés per fer tetraetilplom i van anomenar el seu nou additiu etil, potser perquè es podria confondre amb un altre additiu comú, l'alcohol etílic, sense fer esment del plom. Després es van associar amb 3 de les més grans corporacions dels Estats Units, la General Motors, DuPont i la Standard Oil de Nova Jersey, per formar la Ethyl Corporation. El màrqueting va ser brillant.
Cap home pot mirar l'increïble rècord d'assoliments d'aquest departament de recerca sense la confiança que aquests homes avançaran amb la vista cap al futur buscant nous fets i principis que milloraran les coses i facilitaran la vida de tots nosaltres. A les 500 milles d'Indianàpolis de 1923, els 3 primers classificats van utilitzar etil i la demanda de gasolina amb plom es va disparar. Per fer-ne front, l'Ethyl Corporation va construir una nova planta a Nova Jersey. Però va començar de manera terrible. Al cap de 2 mesos, una bona colla de treballadors emmalaltien intoxicats degut al plom. 5 van morir. Per fer front a la protesta pública, Midley va fer una roda de premsa i allà es va abocar tetraetilplom a les mans i el va inhalar durant 1 minut sencer. Va afirmar que podria fer-ho cada dia sense risc, però Midley en coneixia el perill. La raó per la qual havia rebutjat les xerrades públiques era perquè havia passat gran part del 1923 a Florida, recuperant-se d'una intoxicació per plom. No s'apropava al producte de la seva empresa si podia evitar-ho. El plom és perillós fins i tot en petites dosis. Es comporta com el calci, no hi ha cap manera eficient de desfer-se'n. I com el calci, el plom s'emmagatzema als ossos durant anys i, per tant, segueix enverinant molt després de l'exposició inicial. L'òrgan més sensible al plom és el cervell, perquè trenca la beina de mielina al voltant dels axons i impedeix l'alliberament de neurotransmissors. Per això, els símptomes d'intoxicació per plom són mal de cap, pèrdua de memòria i formigueig a mans i peus. Els nens són molt sensibles i l'exposició al plom pot causar-los trastorns permanents de l'aprenentatge i conducta. Els perills es coneixien des de feia segles. Ja al 1786, Benjamin Franklin va advertir que el plom s'havia utilitzat massa temps, sabent com se sabia que era tòxic. Observareu amb preocupació quant de temps es coneix i existeix una veritat útil abans de ser àmpliament acceptada i practicada. S'hauria esglaiat en saber que gairebé 150 anys més tard els científics planejaven afegir plom al combustible. Metges i funcionaris de salut pública del MIT, Harvard i Yale i el Servei de Salut dels Estats Units van escriure a Midgley i li van dir que no produís tetraetilplom perquè el plom era un verí mesquí i una greu amenaça per la salut. Però Midgley, com si sentís ploure. Ningú dubtava que massa plom era perjudicial, però quant de mal podia fer una mica de plom? A la dècada dels 50, milions d'automòbils de tot el món cremaven plom als cotxes i el llançaven a l'aire. Una part va anar a parar al circó de les mostres de Patterson, fet que li va impedir determinar-ne l'edat. El 1952 es va traslladar a Caltech, on va construir un nou laboratori des de zero. Com que temia la contaminació ambiental, va arrencar els cables elèctrics de les parets per eliminar les soldadures de plom, netejava diàriament el terra i els bancs amb amoníac i s'assegurava que l'aire es renovés. Per entrar calia posar-se un vestit de protecció. Patterson, de fet, va inventar la sala neta. Dins de la sala va examinar les roques més antigues del sistema solar, els meteorits. Totes les roques originals de la Terra havien estat destruïdes feia temps per l'activitat tectònica, però els meteorits procedeixen d'asteroides formats més o menys al mateix temps que la Terra. Així que la millor manera de mesurar l'edat de la Terra era mesurar la dels meteorits. Patterson va mesurar 5 meteorits, cadascun amb 3 tècniques diferents de datació radiomètrica i va descobrir que tots tenien 4.550 milions d'anys. Xifra dins del 0,15% del valor actualment acceptat per l'edat de la Terra. Abans de Patterson, hom pensava que la Terra era 1.000 milions d'anys més jove. Patterson ho havia aconseguit. Havia mesurat l'edat de la Terra, però no desfer-se dels contaminants de plom. La preocupació pública per l'exposició al plom seguia creixent. Però el president de l'Standard Oil, Frank Howard, va insistir.
No sentim que quedi justificat renunciar al que ha arribat com un regal del cel per culpa d'un possible risc. Científics finançats per la Ethyl Corporation van afirmar que el plom era natural al nostre entorn i, per tant, no era perjudicial per les persones. Però Patterson es preguntava com de natural és el plom al nostre entorn i tenia eines per esbrinar-ho. Va començar mesurant el plom als oceans. Si fos natural, la concentració de plom seria la mateixa, independentment de la profunditat. Però si la contaminació de plom hagués augmentat recentment, estaria més concentrada prop de la superfície. Va prendre mostres als oceans Pacífic i l'Atlàntic, fins a 4 quilòmetres de profunditat. I, efectivament, les concentracions de plom eren gairebé 10 vegades més altes prop de la superfície. La contaminació per plom era clarament recent. Però quan s'havia produït exactament? Per saber-ho, Patterson va haver d'anar a Groenlàndia i a l'Antàrtida. Els nuclis de gel registren el nivell de plom a l'aire des de fa milers d'anys. Els nivells de plom a l'atmosfera s'han elevat durant els últims 4.500 anys. L'origen és l'activitat humana, sobretot a la fusió de minerals per fer metall. Es pot veure l'ascens i la caiguda dels grecs i de l'imperi romà, la davallada provocada per la pesta negra al 1300 i, per descomptat, el pic al segle XX a causa de la industrialització i el tetraetilplom. Bé, i què provoca a la gent? Patterson va analitzar els nivells de plom a les dents i els ossos dels morts recentment als Estats Units. I, com a comparació, va mesurar el plom en ossos i dents de mòmies peruanes i egípcies. Com que van viure fa més de 1.600 anys, haurien estat exposats a molt menys plom al llarg de la seva vida. Estimava que els nord-americans d'ara tindrien unes 100 vegades més plom als seus ossos, però els resultats van mostrar que anava errat. Els nord-americans del segle XX tenien 1.000 vegades més plom als ossos que els seus avantpassats. Els estudis sobre les dents de llet van revelar que fins i tot l'exposició al plom inferior al nivell considerat segur provocava retard en l'aprenentatge, disminució del coeficient intel·lectual i augment dels problemes de conducta. And there is a broad consensus on the part of everybody except the lead industry and its spokesman that lead is extremely toxic at extremely low doses. Un estudi de seguiment va demostrar que els nens amb nivells més alts de plom a les dents tenien moltes més probabilitats de fracàs escolar. Degut als estudis, les directrius del Centre de Control de Malalties sobre el nivell acceptable de plom a la sang dels nens van baixar de 60 micrograms per decilitre a 3,5. I pel que sabem avui en dia, no hi ha un nivell segur de plom. A nivell mundial, es creu que el plom és responsable de gairebé 2/3 de tota la discapacitat intel·lectual no explicada. Segons un estudi publicat l'any 2022, més de la meitat de l'actual població dels Estats Units, és a dir, 170 milions de persones, van estar exposades a nivells elevats de plom durant la primera infància i, de manera desmesurada, els nascuts entre el 1951 i el 1980. S'estima que el plom va provocar una pèrdua de més de 800 milions de punts de coeficient intel·lectual. El món és menys intel·ligent avui degut a la gasolina en plom, però hi ha correlacions encara més preocupants. Als Estats Units va augmentar constantment la delinqüència entre els anys 70 i 90, que de sobte es va reduir. Sorprèn la similitud entre aquest gràfic i el que mostra plom a la sang infantil, però 20 anys després. La pregunta és, els nens exposats a nivells alts de plom cometen més delictes que si no hi haguessin estat exposats? I si fos una casualitat? Difícil. El mateix patró apareix a molts països, inclosos Gran Bretanya, Canadà i Austràlia. I sabem que hi ha una connexió causal entre l'exposició al plom i el comportament antisocial o violent. Un estudi de 340 adolescents va trobar que els joves engarjolats tenien 4 vegades més probabilitats de tenir un nivell elevat de plom als ossos que els que no s'havien enfrontat a la llei. Ara bé, això no vol dir que el plom sigui responsable de tot l'augment de la delinqüència, però d'una bona part sí. És difícil estimar el nombre exacte de morts per plom. Un dels seus efectes menys coneguts és un enduriment de les artèries, que provoca malalties cardiovasculars.
Un estudi del 2018 va provar que el plom era probablement culpable de 250.000 morts per malalties de cor a l'any als Estats Units. Si suposem una taxa constant durant el segle passat, són 25 milions de morts només als Estats Units. A nivell mundial, la xifra pot aproximar-se als 100 milions. Gran part d'aquestes morts es deuen a la decisió de Michelin de posar plom a la gasolina, una substància que sabia de primera mà que era tòxica. Però ho va fer, peti qui peti, per guanyar més. I el problema no s'ha acabat. Les estimacions actuals de morts causades pel plom oscil·len entre 500 i 900.000 per any. L'informe d'UNICEF del 2020 adverteix que un de cada 3 nens a tot el món, més de 800 milions de nens, tenen nivells de plom en sang igual o superiors a 5 micrograms per decilitre. Gran part d'aquest plom ara prové de bateries i processos industrials, però una part encara es deu a la invenció de Michelin. Després de l'èxit amb la Ethiol, Michelin va dirigir un altre projecte d'enginyeria. General Motors no només fabricava cotxes, sinó també electrodomèstics i neveres. Els dos gasos més comuns utilitzats com a refrigerants eren el metaonat de metil i el diòxid de sofre, un altament tòxic i l'altre inflamable. Michelin va rebre l'encàrrec de crear-ne una alternativa més segura i el 1928 va desenvolupar un refrigerant ni tòxic ni inflamable, el diclorodifluorometà, anomenat freó. Per demostrar que era segur, durant la presentació a l'American Chemical Society, Michelin va inhalar a plens pulmons el gas i va bufar una espelma. En les dècades següents, el CFC, com el freó, es van utilitzar massivament com a dissolvents i aerosols. El problema és que són lleugers i estables. Quan s'alliberen a l'atmosfera, pugen a l'estratosfera, on poden romandre de 50 a 100 anys, però si una molècula de CFC és colpejada per un fotó ultraviolat de l'energia adequada, es trenca, alliberant un àtom de clor i aquest àtom de clor pot reaccionar amb l'ozó, trencant-lo en monòxid de clor i gas d'oxigen. El resultat va ser un altre desastre ambiental, el forat a la capa d'ozó. Amb menys ozó, més llum ultraviolada penetra a l'atmosfera, augmentant les taxes de càncer de pell i cataractes. Els CFC són gasos d'efecte hivernacle i produeixen 10.000 vegades més escalfament que el CO2. L'historiador John McNeill va escriure que Michelin va tenir més impacte en l'atmosfera que qualsevol altre en la història de la Terra. Un acord per eliminar els gasos CFC, el protocol de Montreal, va entrar en vigor l'any 1989. I ara la capa d'ozó mostra signes de recuperació, tot i que caldrà temps fins que es recuperi completament. El 1940, als 51 anys, Michelin va contreure la poliomielitis i va perdre motricitat, així que per poder-se aixecar va idear un llit mecànic controlat per cordes i politges. El 2 de novembre de 1944, mentre utilitzava l'enginy, es va enredar a les cordes i va morir estrangulat. Gràcies al treball de Claire Patterson, va quedar clar que el plom al nostre entorn no és natural. Cremar plom i els motors de combustió difonen els elements tòxics per tot el planeta, a l'aire, als oceans, a la neu, al pol sud i fins i tot als nostres ossos. El Japó va ser el primer a prohibir el combustible i els cotxes amb plom el 1986. I altres països van fer el mateix. Algèria va ser l'últim, el 2021. L'ONU calcula que l'eliminació del plom de la benzina salva més d'1 milió de vides l'any i estalvia 2,45 bilions de dòlars. Però la gasolina amb plom encara s'utilitza en els motors d'avió accionats per pistons. Aquesta és ara la font més gran d'emissions de plom a l'aire als Estats Units. Observareu amb preocupació quant de temps es coneix i existeix una veritat útil abans de ser àmpliament acceptada i practicada.